A dónde va a comenzar. Bueno, señor, que Dios reparta suerte. Baute es lo primer, ¿no? Sí. Pero bueno. Parla, en tus manos. La segona es seguiremos. Ara que m'has dit que les borda no... No res, no res. Ja ho veurem com anirà. Allò tirava no va mar. Lo no va mar. A Hollywood. Molt bon dia, us desitja Tere Ginés des del control i Glòria Espuny des d'aquell micro. I anem a començar, com tots els dies, el programa de la carnisseria Marilén. Ui, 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 avui quanta faena que hi ha i quantes trucades sorpreses. Però com ho farem tan a gust, encara que no m'ho surti gaire bé perquè jo ja tinc els meus taitantos i tot això i m'equivoquen alguna cosa, perdoneu-me, però de carinyo n'hi ha de sobres i resobres. Bueno, les tres cançons, cada sorpresa. Una trucada sorpresa, després que s'acabi la trucada sorpresa farem unes altres felicitacions. Hi ha una mica de lío, però bueno, ja ho arreglarem. Perquè Sant Josep, no sé per què me l'han llevat, este sant tan celebrat i tan bonic a molts puestos continuen de la mateixa manera. Eh? Oh, que bonic. Que bonic, que bonic. Aviam. Aviam si mos contesta. Hola, molt bon dia. Perdona, oi, quina veu més varonil, eh? Sí, te diuen Josep. Sí. Correcte, avui és el teu sant. Sí. Vale, i fa tres dies te parlem des de la Plana Ràdio. És una emissora que tenim a Santa Bàrbara. Després te deixaré parlar. Bueno, fa tres dies que la teva esposa me va portar una carteta perquè te la fes avui. I posa, hola, Glòria. De veritat, perquè les dones no diuen les paraules així com així, eh? Bueno, pues se fa, bueno, se fa el que es pot, no? A casa? No, no, claro, claro. Intentes fer-ho el millor possible. Sí. I, bueno. Jo li vaig preguntar, perquè jo sóc una mica xafardera, i li vaig preguntar, és molt simpàtic? Diu, dona, és una mica serio, però per a casa val un potosí. Que bonic, eh? Vaig veure que t'adora la Helen, eh? I ara ja pots parlar. Ah, pues no, pues moltes gràcies i besitos per aquí per als meus, per a la dona i... Papa! Hola. Para mon nebot Josep Royo, el gran, el seu fill, el menut, i per Josep Pla, sí, també, per a net. Trucada. Hola. Hola, Glòria. Amb qui parlem? A la Carmen. Carmen, les tres, carinyo. Pues sí, pues bueno, he dit com vaig a la petita.